Van arribar per mar fa més de 50 dies. Ràpidament foren empresonats a un lloc al que li diuen eufemísticament Centre d'Internament d'Estrangers. Però no volen parlar d'això. Prefereixen mantenir la seva alegria. M'han dit que si hagueren sabut com de perillós i dur anava a ser el seu viatge i després la seva estada al centre d'internament, potser no hagueren intentat venir aquí. M'han ensenyat a somriure. Quan mire la mar que ens separa, penso que ens separa un abisme tan gran, enorme, infinit, inabarcable. Només és aigua, l'aigua que ens dona la vida i que ha fet que molts d'ells la pergueren. El millor amic de Sesoko va enfollir en la pastera en la que anaven. Veia una dona que li deia que si es llançava de l'embarcació s'acabarien tots els seus mals. I ho va fer, i no va ser l'únic. A la família de Sesoko la van assassinar sense cap motiu. Afusellaren a la seva dona, als seus 3 fills i als pares d'ella, i els robaren tot el que en tenien mentre ell estava treballant al camp. A vegades m'agradaria ser com aquella noia que estava asseguda tocant la guitarra com si res passara al seu voltant, mirant la mar, la nostra mar, la mar que ens hauria d'unir.